responsabilitat. Diversitat. Esforç. Solidaritat. Igualtat. Igualtat. En temps de bonança econòmica, els joves ja patien una situació de precarietat laboral considerable. Contractes temporals, precaris, salaris baixos definien les condicions laborals dels joves que ara, amb la crisi econòmica, s'han agreujat. Els joves normalment eren els últims en trobar una feina, però ara amb la crisi són els primers en ser expulsats del mercat de treball. En aquest programa donarem un cop d'ull a la situació del jovent en un context de forta i preocupant crisi econòmica. La Tània Pérez és la coordinadora d'Acció Jove Joves de Comissions Obreres de Catalunya. La Tània va publicar fa uns quants dies un article en què alertava de la precarietat que patien els joves i del fet que la crisi econòmica feia retornar molts joves a les places públiques on jugaven de petits. Allà es retroben novament molts amics i amigues de la infància, procedents de l'atur, d'expedients de regulació temporals o definitius, de treballs precaris o, en la majoria dels casos, de casa dels seus pares, d'on no han pogut marxar. Una persona que no tuviera estudios y que viniera por el contrato... ¡Ya! Les imatges que veiem pertanyen a una acció que va tenir lloc davant el Parlament de Catalunya fa uns quants dies, amb què Acció Jove, Joves de Comissions Obreres de Catalunya, va voler mostrar la problemàtica específica del jovent en el context de crisi econòmica que vivim. Els joves de Comissions Obreres no volen mesures específiques per als joves, sinó que les mesures de cara general que es prenguin els tinguin en compte. Tenint en compte que en època de bonança econòmica els joves érem els que patíem unes majors taxes d'atur i temporalitat a banda de salaris més baixos, i en aquest moment de crisi econòmica en el que ens trobem som els primers expulsats del mercat de treball per la no renovació de contractes temporals, perquè som els primers que patim les situacions de desigualtat. En molts casos aquesta temporalitat, aquesta precarietat laboral venia determinada per els alts índexs de fracàs escolar que patim els joves, que actualment està al voltant del 30%. Aquestes situacions, ara mateix amb la crisi, comencen a estar relativament més controlades pel fet de que, en molts casos, com que els pares s'han quedat sense feina, doncs tenen més controlats els fills i obliguen més a aquesta assistència a les escoles. Si les dades de l'atur en general són molt dolentes, quan ens fixem en les franges d'edat més joves, les xifres negatives es disparen. Des del quart trimestre del 2007 al quart trimestre del 2008, els joves d'entre 16 i 19 anys han passat dels 24.270 aturats als 37.919. La lectura és fàcil. Gairebé la meitat dels joves entre 16 i 19 anys que volen treballar no poden fer-ho. El col·lectiu de joves, entre els 20 i els 34 anys, no en surt pas més ben parat i en un any ha doblat la xifra d'atur. En el mateix període entre els anys 2007 i 2008, els joves entre 20 i 24 anys han passat dels 29.300 parats als 66.045 parats. La franja dels 25 als 34 anys ha passat dels 64.118 parats als 148.238. El factor més important que explica aquest augment desorbitat de l'atur dels joves és la temporalitat. La major part de la destrucció de l'ocupació entre aquest col·lectiu és conseqüència de la no renovació d'una gran quantitat de contractes temporals. Els sectors de la construcció i els serveis han acollit durant anys a molts joves que volien treballar, moltes vegades en contractes precaris i temporals. Ara, amb la crisi econòmica, aquests contractes no es renoven i estan enviant a l'atur a milers i milers de joves, moltes vegades sense dret ni a prestació ni indemnització. La Vera Omenprive té 26 anys i treballa al grup Antolín de Martorell, una empresa proveïdora de SEAT. La Vera ha vingut avui a Barcelona per participar en una acció pública de la plataforma Actua, que agrupa diferents organitzacions de joves de Catalunya. L'acció vol escenificar la situació de precarietat que viu el jovent, un dels col·lectius més afectats per la recessió econòmica. Seran els pesos que carreguem les dones, les característiques pròpies de la feina de les dones. Vale? Veieu, baixos salaris, consisteix en...
La Vero és membre del comitè d'empresa a la seva feina i és la responsable d'Acció Jove de la Federació de Químiques de Comissions Obreres de Catalunya. Per això coneix de primera mà la manera com la recessió econòmica afecta la situació laboral dels joves i sap que aquests són els primers a ser expulsats del mercat de treball. El Grupo Antonio Martorell es la empresa en la que trabajo desde hace 5 años, donde el nivel de contratación era muy bueno ya que SEAT lanzaba nuevos modelos de coche. En el último año todo ha ido empeorando, ya que ha bajado la producción, nos han eliminado todos los ETTs, se ha ido mucha gente joven a la calle, han eliminado contratos eventuales y además nos han quitado también el turno de noche. A todo esto también decir de que estamos afectados por un expediente de suspensión de contratos en los que varios días al mes nos vamos al paro. Y mes a mes estamos dependiendo de que SEAT nos confirme cuántos días del mes siguiente tenemos que irnos al paro. A todo esto decir que mi sueldo no llega a los 1.000 euros. Y vale, sí, tengo un contrato indefinido, pero el futuro a largo plazo de mi empresa es incierto, ya que dependemos exclusivamente de que nos concedan modelos nuevos de coche y su renovación. Por eso, desde Comisiones Obreras apostamos por concretar mejoras y compromisos por parte de todas las empresas para que nos mantengan el máximo empleo posible. Un altre sector afectat per la crisi és el del comerç, on treballa Luis Melgar. El Luis és membre del comitè d'empresa de Macro a Badalona i sap molt bé què vol dir salaris baixos i precarietat laboral. Macro ha reduït un 11% la despesa de personal, amb l'acomiadament de 300 empleats. Ho ha fet després de tenir una davallada del 5% de les vendes. El Luis també col·labora amb Acció Jove. El problema que tiene el sector del comercio, sobre todo para los jóvenes, es lo que podríamos entender como un problema más mediático, ¿no? Quiero decir, a nosotros no nos afectan grandes expedientes de regulación porque por todos he sabido y desde siempre que en el sector del comercio la temporalidad está muy por encima que en los otros sectores. Así que en épocas de crisis o de recesión económica como en esta misma, las empresas lo único que tienen que hacer es no renovar contratos. Al final con lo que nos encontramos es que empresas como el Corte Inglés despide a más personas que la Nissan, pero claro, como estas cosas no vienen afectadas por expedientes de regulación, pues no aparecen tanto en los medios y es como una cosa que queda completamente encubierta. Los jóvenes, además, que trabajamos eventualmente en el comercio, no, generalmente no tenemos jornadas completas, con lo cual nuestra generación de paro es inferior que la de una persona que esté trabajando a jornada completa. Así que cuando ya nos encontramos en situación de desempleo cobrando el subsidio por paro, se nos acaba mucho antes que a las personas que vienen trabajando con una cierta asiduidad o con un contrato fijo, ¿no? En un régimen general normal. Acció Jove, Joves de Comissions Obreres de Catalunya, forma part de la plataforma Actua, conjuntament amb 10 organitzacions juvenils més de caire social, polític i sindical. El 31 de març va organitzar un acte públic que va tenir lloc a la plaça de Sant Jaume de Barcelona, amb què els membres d'aquesta plataforma van voler fer veure als responsables polítics catalans la precarietat laboral amb la que treballen els joves de Catalunya. L'acció es va dedicar especialment a les dones joves i la discriminació salarial que pateixen respecte als seus companys homes. Segons un estudi, una dona ha de treballar 3 mesos més que un home per guanyar el mateix salari. Des de fa cosa d'uns 4 anys, Acció Jove, els joves de Comissions Obreres, vam entrar a formar part d'una plataforma, que és la plataforma Actua, que servia en primera instància per tal d'anar tots de forma conjunta, més enllà de les sigles, a la manifestació del 1 de maig. Avui preteníem fer una reivindicació, coincidim amb l'Equal Pay Day, que és un dia a nivell europeu, que reivindica el fet de que les dones, el dia 31 de març, és el dia que arriben a cobrar aproximadament el mateix que els homes havien cobrat el dia 31 de desembre. Per tal de sanificar aquesta diferència salarial, hem muntat una cursa amb 8 carrils per tal de sanificar que les dones hem de córrer amb tota una sèrie de pesos, com són la temporalitat, els baixos salaris, la segregació laboral, la maternitat, etc., que ens dificulten molt més l'arribada a la meta, que són els salaris dignes. Per a Comissions Obreres cal posar fil a l'agulla però amb seny, donant un impuls decidit al Servei d'Ocupació de Catalunya per convertir-lo en un intermediari real a l'hora de buscar feina, reforçant l'estratègia d'actuació contra l'atur amb polítiques actives d'ocupació generals més potents i eficients. És necessari limitar la temporalitat, garantir un control exhaustiu de la contractació per evitar el frau de llei i millorar els salaris més baixos, i incrementar el salari mínim interprofessional.
cal garantir una resposta pública a les necessitats més bàsiques dels treballadors i les treballadores. Comissions Obreres el que reclama és que el govern s'impliqui davant d'aquesta situació de crisi. El que volem és un pla integral que abordi temes com és la protecció social, l'ocupació i la política productiva. La negociació col·lectiva, que és sobretot el que es dedica a Comissions Obreres, s'abordarà des de la coherència. No? Entenem que la negociació de salari és un element que serveix per dinamitzar i per crear un canvi de model productiu. La crisi no solucionarà amb més quantitat d'ocupació, sinó amb més qualitat de l'ocupació. Des d'Acció Jove el que proposem, no?, és que es visualitzi que no serem una altra vegada els joves treballadors i treballadores els que paguem una crisi que no hem provocada. Els anys de creixement econòmic s'han sostingut en gran mesura gràcies al sacrifici dels treballadors joves, que han patit més que ningú altre la temporalitat, el frau en la contractació i els baixos salaris, fet que han entorpit, en molts casos, el seu procés d'emancipació. Ara, amb la crisi, els joves viuen de manera crua la manca d'expectativa i la manca de futur. Els joves i les joves es mereixen un futur, però sobretot un present. Com hem vist en aquest programa, la crisi econòmica està atacant durament els joves i per això Comissions Obreres reclama mesures efectives i urgents que prioritzi la qualitat de l'ocupació per davant de la quantitat. La crisi econòmica ha de ser una oportunitat perquè els joves deixin de ser d'una vegada per totes mà d'obra de segona categoria. Yeah.